El ratolinet Pere. Pere, on t'has ficat? No he sentit que t'hem cridat. No siguis desobedient, que t'has de recollir una dent. Quin problema? La mare Pérez cridava i cridava, però el petit no contestava. El pare Pérez bufava el xiulet. No t'amaguis, Sant Llalet. Quin xivarri! En Pérez estava amagat. No puc més, estic cansat. Ahir al matí a la Xina i a la tarda a l'Argentina. Quina feinada! La mare Pérez el va trobar. A què jugues? Li va cridar. Estava dormint. Va mentir el ratolinet. Quina jugada! Avui és un dia de llet, el que ha perdut el ballet. I on hauré d'anar? Estic fart de no parar. Quin cansament! L'equip de defectació busca l'adreça amb atenció. Ja ho tenim, és a França. No m'ho crec, no us tinc confiança. Quin equip? No us vull ni sentir, no tinc temps, has de sortir, ja sé on és el dent. Del meu darrer client. Quin radar. Ja pots córrer, ratolí, i trobar sota el coixí l'ullal que el desdentat ha amagat, perquè el recullis ben aviat. Quines presses! I què li puc portar al xiquet? Un conte, un caramel, un putxet... Vinga, ratolí, que el nen ja s'ha dormit. Quin ratolí! I quan ja ha caigut la nit, un altre infant ha dormit. En Pérez l'ha visitat i un regal li ha deixat. Quina sorpresa! Molt bé,